Lleida torna a confinar-se i a Comercial Pintures, com sempre, ens adaptem a cada situació perquè ens ho podran prohibir tot, menys la vocació de servir-te. Estem treballant amb el 100% del nostre equip a la teva disposició. Hem reforçat les línies telefòniques i segueixes tenint al teu abast tots els mitjans de comanda i pagament online. Si vius a Lleida, t'ho portem a casa. I si ets de fora, t'ho enviem. I recorda que fora del Segrià pots seguir anant a buscar el material que necessites a la nostra botiga de Balaguer. Per més informació i comandes, entra a pintures.com o truca al 97...